Pues jo del Califòrnia recorde l'etapa de la discoteca. Sobre els anys 70 se va dividir el que era la part del cine i van fer una discoteca. Quan jo era més menuda, pues, ja estava tancat, ja no estava el que és el cinema ni res, però estava la discoteca Califòrnia, i era la meva edat d'adolescència i de tot, i jo sí que he anat a la discoteca. I allí pues, se juntava molta gent, era pionera, se juntava molta gent de tota la contornà, venia molta gent de fora i era tot el carrer Sant Vicent, tot un carrer ple de motos. I entràvem al Califòrnia, on per primera vegada jo sentia cantar en valencià, eren grups en valencià, qual cosa me va llamar molt l'atenció. Quan aplegava el tomaquero en el seu Mercedes i descarregava els discos de vinilo i li donava aventura, me'n recordo d'aixes coses. I sí que recorde molt pues, les discoteques d'estudiants que se feien en aquella època, que jo ja anava a l'institut, i pues, ens ho passàvem molt bé, perquè eren unes discoteques només per l'edat de nosaltres, perquè nosaltres teníem pues, 15-16 anys, i a la discoteca només se podia entrar en 18 anys, i eren especials per als estudiants. La idea de recuperar l'edifici, jo crec que com a administració tenim l'obligació de recuperar el nostre patrimoni, perquè al final el Califòrnia entra des de la part de lo que és la història del poble, la història de tots els nostres avantpassats, la història on s'han conegut, on s'han fet nòvios, on s'han casat, on vist per primera vegada cine, on va cantar la Carmen Flores, l'Ola Flores, el Tall, els Pavesos, on se va passar, crec que si no recordem el que m'han dit, la primera pel·lícula de Casablanca. Això, l'impacte en la societat d'aquell entonces era molt gran. I també els meus pares em van comentar que venia molta gent de pobles dels voltants, perquè l'aforo era molt gran, era referent en tots els pobles d'alrededor, el Califòrnia. I se va convertir en una ruïna i en un niu de gats i rates. Entonces, aleshores, per a el veïnat, recuperar altra vegada, tornar-li a donar vida a un lloc que està completament mort seria molt bé, m'agradaria molt. Pues la iniciativa de recuperar l'edifici me pareix estupenda, perquè és una llàstima que un edifici tan bonic estigui en ruïnes, en completes ruïnes. Perquè, clar, jo visc allí i passo tots els dies per davant. En veritat, jo el que recordo de molt xicutiua, perquè això sí que ho he vist molt xicutiua, eren les presentacions. I m'agradaria, perquè és un lloc molt xulo. De dalt de casa dels meus pares se veu tot el que és el Califòrnia i era molt bonic. Jo me recordo de xicoteta pujar al terrat i veure les presentacions, veure pel·lícules, això jo crec que li donaria molta vida al que és el cine Califòrnia. Jo crec que seria millor el cinema que és d'estiu, crec que seria el millor perquè, clar, no té coberta i en estiu se podria gastar inclús per presentacions o coses similars. Perquè, per exemple, els meus pares, quan van ser festeros del poble, van fer la presentació allí i jo recorde que ho conten que va ser allí, que eren allí les presentacions i se gastava molt per a les festes i per a tot. Les activitats que m'agradaria que se gastara per a Califòrnia és evident que així a Castelló o així a València el clima permet fer moltes coses. Permet fer moltes coses culturals, presentacions de llibres, cantants en directe, presentacions de falles, de morts i cristians, inclús fires. Vull dir, li podem donar un ús tan lúdic i tan bonic. Vull dir que, i a més, recuperar també, dinamitzar el que és el barri Califòrnia. No podem perdre l'essència del barri Califòrnia. És més, quan la gent diu per ahir on vivies, dius barri Califòrnia, la gent es queda, Califòrnia? Sí, Califòrnia. Necessitem recuperar sempre l'essència del poble, i el Califòrnia és una part molt important.